Per nosaltres és un orgull celebrar anys, a més, poder veure que amb aquest any de funcionament del centre hem treballat amb 309 persones a les que hem atès de manera directa i una quantitat aproximada de 20.000 ha passat durant tot l'any per aquí. Sabeu que teniu aquí una porta d'entrada que vol ser una porta oberta i de comunicació amb el moviment, per tant, amb totes les entitats, les que estan aquí, les que no estan aquí. També jo crec que una data molt interessant és que del total d'activitats que se n'han programat, que està entorn de les 70, la meitat l'han programat entitats que no estan aquí, no són ni residents ni són les que donen els seus serveis i, per tant, això vol dir que les entitats ja s'han fet seu al local. Això és fantàstic. Avui estem celebrant el primer aniversari del centre LGTBI, estem molt contentes i per tant el que tenim és moltes ganes de seguir endavant, no? Més de 20.000 persones durant aquest any ens han visitat i per tant doncs, hem descobert doncs, que hi ha encara mancances i que hi ha moltes necessitats dins del col·lectiu LGTBI, Q+, etc. No? Per tant, sí que hem vist doncs, que hi ha moltes persones que visiten el centre, que busquen realitats, però també, per exemple, hem vist doncs, que potser la gent gran LGTBI potser no acudeix com pensàvem, no? I per tant potser hauríem de desenvolupar algun tipus de projecte o un tipus de crida doncs, per a les persones grans LGTBI. I a més, a part dels serveis que realitzem, de les assessories, de les entitats, volem que també sigui un punt de trobada, que la gent quedi aquí, que la gent tingui com un espai de referència per trobar-se i que, per tant, doncs, sigui un lloc doncs, clau a la ciutat de Barcelona en l'àmbit LGTBI, però no només això, sinó també en el barri de Sant Antoni. L'any passat, quan vam inaugurar el centre, al cap de dos dies va aparèixer doncs, aquelles destrosses, aquells actes vandàlics, que bueno, volem, suposo que siguin de l'ultradreta, però com no mai diuen qui són, doncs no ho sabem del cert qui va ser, no? Perquè no diuen el nom, no donen la cara, ho fan de nit i d'amagat. Però va ser al revés, va ser que un clip, a nivell també de barri i de la societat, es volqués a favor d'això. Aquí ja no es tracta de LGTBI, aquí es tracta de societat, de tolerància, de respecte. Oh my love, you and I, we were one for so long. Oh my love.